Avui et vull explicar el factor clau que farà que el teu fill deixi de tenir problemes amb les matemàtiques, tingui millors notes i, sobretot, deixi de patir cada cop que té un examen, a cada classe que fa sense entendre i sense poder seguir les explicacions del professor i que pugui passar a ser una assignatura més. I això que et vull explicar avui té molt a veure amb un estudi que es va fer fa uns anys a una universitat dels Estats Units en la que veien que els estudiants americans occidentals, de pares occidentals, tenien una disparitat de resultats en quant a notes envers els estudiants també americans, però de descendència asiàtica, de pares asiàtics. Què veien? Doncs que hi havia una millora de resultat per part d'aquest segon grup, no? Els estudiants que ja eren americans, havien nascut als Estats Units, però que els seus pares eren d'origen asiàtic. Va cridar molt l'atenció, no? Com podia ser que per qüestió ètnica hi hagués una variació de notes, no? Perquè els descendents asiàtics tenien millors resultats que no pas els occidentals. Encara era més curiós perquè els dos grups havien estudiat sota el mateix sistema educatiu. Com dic, els descendents asiàtics no és que vinguessin del sistema educatiu xinès o de qualsevol altre país asiàtic i llavors després s'incorporessin a l'americà, sinó que des de ben petits, des que havien nascut, havien estat dins del sistema educatiu americà. Per tant, no podia ser un factor que tingués a veure amb com havien estat educats, perquè havien anat tots a les mateixes classes, als mateixos grups, a les mateixes escoles. I per tant no era un factor que provingués del sistema educatiu, no? Del professor que havien tingut, de l'escola a la que havien anat, de la ciutat on havien viscut. No, tot això es complia per als dos grups, no? I per tant van acabar veient que això el que tenia a veure era no amb l'educació reglada, sinó amb l'altra part de l'educació, que és l'educació que ve de casa, no? De les famílies, dels pares, inclús de l'entorn social. Què van veure? Van veure que mentre els occidentals, els americans, el que es premiava era la intel·ligència, davant bones notes, davant bons resultats, el que deien als seus fills era ostres, que llest que ets, que bon estudiant ets, que intel·ligent ets, no? Tot factors, diguem, propis o no de l'alumne, de la persona. En canvi, vam veure que succeïa en les famílies, en els entorns com dic, de descendència asiàtica, era que davant els bons resultats, les bones notes, el premi social, el compliment que se li feia al nen no era envers la seva intel·ligència, les seves capacitats, sinó envers el seu esforç. Ostres, com t'has esforçat per estudiar per aquest examen? Quanta feina has fet durant el curs per poder treure aquestes notes, no? El focus era en l'esforç, amb la dedicació que li havien posat. I això va ser la gran diferència que vam veure, no? Entre els dos grups, que mentre la cultura occidental era premiar factors com la intel·ligència, inclús, per molt que no tingui a veure la bellesa, no? Que típica li pot dir un nen, no? Que guapo que ets, que bo que ets fent això, que bé se't dona. Factors intrínsecs de la persona, no? Que la persona a priori no pot escollir, doncs la banda de descendència oriental el que es premiava era l'esforç, era la dedicació, era el temps que havien implicat i que havien estat treballant per aconseguir aquella fita. Coses que no són intrínseques de la persona, poden tenir part, algú pot tenir més facilitat o menys per esforçar-se, però coses que si ets llest, a priori seran factors genètics i per tant serà molt difícil que puguis millorar la teva intel·ligència. El que dèiem abans, no? La bellesa, per molt que no tinguin molt a veure, però són factors del mateix tipus, no? Són intrínsecs. Doncs si ets guapo, potser serà molt més difícil, millor al contrari, no? Si no ets gaire guapo, potser és difícil ser més guapo. En canvi, l'esforç, no. Si t'has esforçat poc per aquest examen, sempre tens l'oportunitat d'esforçar-te més pel següent, d'estudiar més, de dedicar més hores, de preguntar més al professor. Com a mínim es poden canviar, es poden millorar, no? I això és el que vam veure que era el factor diferencial entre pitjors notes dels descendents occidentals versus millors notes dels descendents orientals.
que quan feien un examen, això també ho van estudiar en aquests estudis, quan sonava el timbre que finalitzava l'examen, els americans, els de descendència americana, donaven l'examen al moment. Els orientals no, els orientals seguien, fins que no venia el professor a treure'ls els exàmens de la taula, el full, ells seguien intentant. Per tant, òbviament, no és que fos un tema racial, ètnic, de que els orientals fossin o siguin més intel·ligents, tampoc és que hi hagués una diferència en com havien estat educats en el sistema educatiu, perquè era el mateix, eren les mateixes condicions, com comentàvem ara, era el premi que rebien davant els bons resultats. Uns factors intrínsecs inalterables que difícilment es poden treballar i millorar, i els altres, en canvi, es premiava l'esforç, la dedicació, coses que tots podem millorar i que a la llarga, com veiem en aquests estudis, són els que donen millors resultats i permeten, sobretot, passar d'uns mals resultats a uns bons resultats. I aquesta és la lliçó que ens donen aquests estudis, no? Si volem que els nostres fills, les nostres filles, millorin amb les matemàtiques, segurament el pitjor que podem fer és intentar apuntar, il·luminar aquestes característiques intrínseques a la persona, de si és o no més llesta, més intel·ligent, menys. Inclús premiar les notes. Ostres, perfecte, has fet un 10. El dia que el xaval tregui pitjor nota, per sota d'un 10, que serà el més probable, es deprimirà. Ostres, he fallat dels meus pares, no? Això també es veia molt. El sentit que tenim de no fallar els nostres pares, de satisfer-los, no? Si el premi, si les bones paraules apareixen en relació a la nota, el dia que la nota sigui menor a la nota en qüestió, serà motiu de posar-nos tristos, de veure que potser no som tan bons. En canvi, si el premi està en l'esforç, és independent del resultat. Si jo m'he esforçat, sí, a vegades hi haurà factors externs que faran que el resultat no sigui el bo o l'esperat, no? Puc estudiar molt, em puc esforçar molt i que el dia de l'examen sigui un examen completament difícil, que em preguntin coses que a priori no s'han tractat tant a classe, i per tant, per molt que m'esforci, no sempre el resultat ha de ser bo. Però si tot i així en aquestes situacions el que es premia és l'esforç, a la llarga és quan apareixeran els bons resultats. Sempre, rere el treball i la dedicació, si ho intentem el suficient temps, veurem una millora de resultats. I és que un dels problemes de premiar això, la intel·ligència o el resultat final, és que molts cops quan la persona no es vegi capaç de mantenir aquests resultats o de poder confirmar aquesta suposada intel·ligència, la persona, l'estudiant, es rendeix abans que no obtenir uns resultats que no siguin els que confirmin el bon estudiant que és, l'intel·ligent que és, les bones notes que ha fet fins ara. Sí? Això és clau. Si porten exàmens tenint bones notes i pel segon examen no estan tan confiats, veuen que és un tema molt difícil, que no trauran les notes que han tret fins ara, es veu també en aquests estudis, és això, és que abans de demostrar que no són tan bons com els seus pares a priori pensen, que treuen aquestes bones notes sempre, doncs abans de treure una nota pitjor, de tenir uns resultats pitjors dels esperats, es rendeixen i no fan l'examen o el deixen en blanc. I aquest és el gran problema de premiar els resultats o les propietats intrínseques de la persona, que en el moment que es vegin en situacions en les que es posi en dubte aquest resultat, aquesta intel·ligència, preferiran rendir-se a demostrar, a fer veure que no són tan bons com fins ara se'ls havia dit. De nou, l'esforç no treballa així. Independentment del resultat, pot ser molt més dolent de lo esperat, però ningú podrà negar que la persona, l'estudiant, s'ha esforçat si realment ha sigut així. Per tant, aquesta és la lliçó clau. No posar focus en potser el resultat final, no posar el focus en el bon estudiant que és l'alumne en algunes assignatures i no en les matemàtiques, com si per les matemàtiques tingués una dificultat extra, un problema molt més greu. No, el que hem de fer és premiar l'esforç i fomentar-lo, no? Anar a incidir en el tema de dedicar-li temps, de preguntar al professor, de buscar formes a les que es pugui
entendre allò que a priori no està resultant. Només així podrem garantir que els nostres fills, les nostres filles, els nostres estudiants millorin amb les matemàtiques en el llarg termini, amb perseverança i amb dedicació.